Joc de paraules. Avui tinc el cor ple d'anhels, anhels, acumulats durant dies i dies dins un farcell enorme de desitjos continguts, desitjos arxivats amb paciència, lentament esperant que arribin moments millors, plens de normalitat i esperança, esperança d'il·lusions perdudes durant tot aquest temps de foscor, foscor permanent, cel sense lluna ni estels, tot s'ha apagat i tan sols s'aprecia un núvol gran i dens, ple de pluja de llàgrimes, llàgrimes, les quals la llisquen per tot el món i surten ardents dins el plor de la gent, caient dins un cabàs fred i sense fons, fons negre de buidor. Mari.